Vinga, tira-li. Cap avall. Dreta i la primera a l'esquerra. Vale. Cap a l'esquerra, nen. Ja a l'esquerra. Esquerra, esquerra, esquerra. Esquerra, cigalot. Un dia hem de baixar per aquí, Jordi. Oh, mami. Oh, mami, mami blue. Bueno, baixadeta. Baixadeta. Iha! Ja se m'ha cagut l'alla. Oh, mami. Oh, mami, mami blue. Oh, mami blue. Oh, mami, mami blue. Algú aquí ha anat tallant les fulles. Jordi! George! Vinga. No, que no. No, ni molt menys. No, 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 no. No, que va, home. No, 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 hijo, no. De moment... De moment només han repetit un tram de 100 metres i no ha sigut pas per aquí. George. My friend George. Hey Jude, now am the cry, baby, baby, na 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 na. Remember you are my name. With life through the money, baby, forever. Yay, yay, yay. Saps un som, noi? Ah, bueno. Ui, el gos. Ui, el gos. Ara aquí a l'esquerra, Jordi. Tot a l'esquerra, tot. Però tot, eh? Esquerra. Ok. Ok. Com que jo sé que t'agraden els corriols, Jordi, ara n'entrarem amb un de molt maco. Aquí al principi, per aquí. Per aquí? Bueno, és igual, ja sembla que surt... Sembla que... Tu tira cap allà. Sembla que surt al mateix lloc. I si no, vens cap aquí. Mira, per què no? Bueno, Jordi, ara sí que això. Què? Ara cap avall. Res, només això.
I se'n riu. Tot bé? Encén la llum, no? Ara aquí hi ha una baixa, aquí és. Al tanto, Jordi, que aquí hi ha una baixada i un pujador molt fort. Vull dir que segurament que haurem de pujar aquí a peu. Va, ara ja és l'últim tros més dificultós. Aquí aquest corriol és molt guapo fins a sortir a baix a Can Llobateres. Ok, noi? Ya se acabaron los corriols. Cuando la tarde las niegues serenas en las sombras, y es que todos los cafetales vuelven a sentir, y una canción de amor de la vieja molienda, en el letargo de la noche, parece decir tururú, para pa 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 para pa pa para pa pa pa, para pa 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 para pa pa, para pa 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 para pa pa pa. Y una pena de amor y una tristeza, sigue el Santo Manuel con su amargura, en el letargo de la noche parece decir tururú, para pa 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 para pa pa pa, para pa pa para pa pa. Para pa pa para pa. ¿Estás aquí? Vale. Sí, ¿no? No, això no és música xunga, xaval. Xumba, xumba. Això és música com cal. El que passa que, bueno... Sí. Sí. Van allò al centre de la tierra, que tot és música així. Ojo cap. Sí. Poder sí. El que passa és que no sé si és d'aquells que fan un tros, tallen, un altre tros, no ho sé. Sí, em sembla que això abans ho feien molt a la 2, però... Sí. Però que ho fan cada dia. Ja ens ho mirarem. Ara cap a l'esquerra, George. Molt bé. Y una pena de amor y una tristeza. Tiraroriroriraroraroranorirora, tarara, para pa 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 para pa pa pa. Camí ample, a la dreta, on the right, forever and forever for you. Yeehaw! Yep, Sí, caena. Mala llet que té aquesta cadena. Sí, molta mala llet, George. L'última vegada vaig passar-hi. Ei, hòstia, què té el tresor? No fotis. No tienes la llave. No m'he donat ni compte, tio. Pues mira que l'altra vegada, tant jo com el criu i el nebot,
I un altre home també van fer el mateix. I no m'hi vaig ni donar compte d'això. Ah, com olla, tio. Que... De què? És que és de ciutat, tu no és de poble. No, no. Home,